Avui entra a blues a l'estudi Lluís Coloma. El pianista barceloní és un dels màxims exponents del blues i el boogie-boogie, no tan sols a casa nostra, sinó a tota Europa. Amb cadascuna de les seves formacions, Coloma ens ofereix un repertori personal que uneix tradició i originalitat. Fusiona de manera natural la música de Nova Orleans, el rhythm and blues, el boogie-boogie, el rock and roll, etc. En aquesta ocasió el podrem veure tocant sol, en trio i, finalment, amb el seu septet. Manolo Germán al contrabaix, Marc Ruiz a la bateria, Pep Pasqual al saxo alt, Dani Pérez al saxo tenor, Jaume Badrenes també al tenor i Joan Chamorro al saxo baríton. Deixeu que el blues entri a casa vostra. Thank you.
Anda tú. Thank you.
Vale, la lenta.
Ya está. Que pasen los gamberros. Ui, ara. Ui, ara. Podré explicar l'acudit després o no? No ho sé.
We'll be right back.
Marcos. Algo se quema, algo se quema. ¿Vale? Venga, va. We'll be right back.
Thank you.
Bueno, la sortida. Jo m'he equivocat a la sortida. Hem d'anar a sortir ara, no? Sí. O allò, com siguéssim acabat. Sí, anem a sortir. Sí. Vinc a buscar, un momentet. Sí, molt bé. Espera, ara. Ara venen a buscar-nos. Sí? Ara ve el bus. Makinoff? Llàstima que he fallat la sortida aquesta.